ja que el silenci està molt relacionat amb les característiques de l'assetjament escolar per motius d'orientació sexual, identitat o expressió de gènere, que falta aquesta referència perquè aquestes persones acabin explicant el que s'hi està passant, i sense la pretensió de donar-los la responsabilitat de que són elles les que han de donar el pas per explicar la situació discriminatòria o pràctica discriminatòria que està rebent, sí que és cert que crec que la solució és treballar amb els diferents agents de la comunitat educativa, ja sigui amb les famílies, amb el professorat, que tindria un gran paper per a la detecció d'aquestes situacions, amb la direcció del centre i amb l'alumnat, també, que moltes vegades està rebent aquesta, està presenciant aquestes situacions, però que per por de no ficar-se en problemes o perquè no detecta que això és una situació discriminatòria, també fa aquest tipus de silenci. Llavors, la idea és afavorir com un clima el més favorable possible a la identitat afectiva sexual i de gènere a les diferents espais dels nostres centres educatius perquè aquesta persona vegi que si està passant una situació que és desagradable per la seva vida, sàpiga que a l'altra banda te pot tenir referències on pot ser escoltada i per escoltat on pot estar acompanyada per la seva situació discriminatòria de la millor manera possible. Primer, protegint la seva integritat física i moral, això per escoltat. Segon, el seu benestar psicosocial. I tercer, buscant les solucions, les millors solucions possibles per acabar amb aquesta situació que no només repercuteix en el benestar de la persona que està sent agredida, sinó també repercuteix en el benestar del grup classe i també de la convivència i la diversitat en el centre educatiu on està passant aquesta situació.